Benvinguts i benvingudes al Sopa de Miso. Som la Mariona Borrull i l'Adriana Díaz. Adriana, bones! Hola, què tal? Et tinc lluny avui. Ai, sí, no, avui estic lluny avui. Sí. És que m'has enganxat, havíem de gravar aquesta setmana i m'has enganxat lluny. I hem dit, mira, saps què? Vale. Fem-ho així. La pandèmia ens ha donat coses bones, aquesta ha estat una d'elles. Això és veritat. Mireu, això fa uns anys no se'ns hagués acudit a fer això, eh? Segurament sí, perquè som gent molt llesta i molt intel·ligent i molt desperta i molt brillant. En tot cas, amb l'Adriana hem pensat que, com en tot bon anime, hi ha el seu episodi de platja. Aquest episodi en veiem els personatges, diguem-ne, en un entorn diferent. Nosaltres també podíem ser igual de guais i gravar-nos en entorns diferents perquè veieu com de decorades tenim les nostres vides, en general, ja no només les nostres cases. Som el vostre episodi de palla de confiança. Efectivament. Avui, a Sopa de Miso, l'Albert, el nostre productor, ens ha preparat una activitat, diríem, interessant, diferent. Bé, diferent no tant, perquè crec que esteu acostumats a veure el que us presentarem ara mateix, que és un enorme tier list d'animes. Molt grans. Llarguíssim. Però jo crec que ha fet una... S'ha passat amb aquesta llista. És que ha fet una... No sé quants hi ha, potser hi ha 25 animes, una cosa així. Molt fort, molt fort. 25 animes que ara ho veurem, enquadro bé aquí la meva pantalla, posem captura de la pantalla, veurem que hem de classificar segons uns barems, que són Hall of Fame, top, bo, suficient, insuficient, dolent, ofensiu i no l'he vist. Perquè tinc entès, Adriana, aquests barems els haurem de decidir entre tu i jo, no? Com discutir. Sí, clar, la idea que té l'Albert és que ens posem d'acord. La idea. Ànims. L'Albert no ha vist cap capítol de Sopa de Miso i l'Albert no sap que Adriana Díaz i jo, si una cosa no fem, és posar-nos d'acord. Posar-nos d'acord. Jo crec que per això la gràcia d'aquest capítol és precisament a veure si aconseguim posar-nos d'acord en alguna cosa. O estem 3 hores... No ens podem allargar molt, O sigui que... Mira, el que sí que establirem és el vot de confiança, que és si alguna de les dues no ha vist l'anime, deixarà que l'altra la guiï, l'aconselli i li posi deures. Fantàstic. I si cap de les dues l'ha vist, doncs no l'hem vist. No l'hem vist, exacte. Vale. Evangelion, que és el primer, no l'hem vist. No l'hem vist. T'imagines? Vale, tu què diries? No. Jo diria... O sigui, jo el posaria com molt amunt. Jo potser Hall of Fame no, perquè és com complicadet. A vegades, top segur, però jo sé que tu voldràs tirar cap a Hall of Fame. Per tant, i t'ho permetré, perquè sé que és un grandíssim anime. Fantàstic, següent. Comencem bé. El següent crec que ens ha posat Demon Slayer, no? Kimetsu no Yaiba. Adriana, jo el posaria top força amunt, perquè crec que utilitza molt bé les eines del shonen. No el posaria Hall of Fame, però... Encara. Em compres el top? M'estàs comprant el top? El top sí, perquè el Hall of Fame crec que Kimetsu no Yaiba té molt a dir encara i té diverses temporades per endavant que seran molt millor del que hem vist fins ara i, per tant, encara té molt a demostrar. Per tant, jo crec que un top és bien. Un top. Evidentment, a episodi de la platja estem parlant de tops d'anar en biquini. Efectivament. Perfecte. Hem tornat als anys 90. Què més? Què tenim per aquí? Attack on Titan. Mira, ara ve Attack on Titan. Ai, és que aquí patirem, Perquè, clar, és que per mi Attack on Titan és Hall of Fame. Però jo sé que per tu no. A veure... Per mi sí. El problema és, amb aquestes categories, que és que posar suficient... Attack on Titan fa moltes coses bé i fa moltes coses molt malament. Llavors, posar suficient és com les 3 estrelles esses de fotogrames, que no saps ben bé si t'estan dient que la pel·li és excel·lent amb peros o és una basura amb alguna cosa rescatable. Llavors... Però no és una basura amb coses rescatables, Attack on Titan. Mira, jo t'ho diria, acceptarem... Bueno. Aquí demanem un vot de clemència per als pobres haters d'Attack on Titan, que estem molt sols en aquest món perquè sou molt pesats. Vinga. Pitjor. En tot cas, jo crec que li donaria un bo. Saps què li donaria un bo? Li donaria un bo perquè és com un... Ho estàs fent bé i està arribant al públic, però en plan... Però Mariona, ¿sabes? En plan... Menys que Kimetsu. Uau, Mariona. En plan, te compro un top, però un bo. Tia, tu has vist... O sigui, escolta'm una... Clar, és que en quina temporada t'has quedat d'Attack on Titan? Carinyo, jo en vaig la quarta.
aquells que ens hagueu vist, aneu, sisplau, al vídeo que toca i veureu el nostre anàlisi en profunditat fins a l'última temporada d'Attack on Titan per rebatre aquesta ignorant que m'està replicant des de l'altra banda de la línia. És veritat. No, però... Vale. No, és que... Mira, Adriana... Jo crec que un bo no se'l mereix. Un top. Vinga. Menos, vale? Vinga. Un top, vinga. Un top. Vinga, som-hi. Dragon Ball Z. Dragon Ball Z. Jo posaria insuficient. Tu tens... No, jo posaria un... Per mi és un suficient. És un suficient. Funciona... O un me. O un me. Saps que jo al me li diria que és de justícia poètica? Sincerament, vull dir, tota la vida donant-nos pel sac als millennials i als zillennials, vull dir, alguna cosa hem de fer per reivindicar que també... Hem de reivindicar les coses bones que fem ara. Exacte. Veu i vot. Suficient o me? Me. Vinga, un me, que sona com me. Me. Vinga, Samurai. Samurai Champloo, la banda sonora és excel·lent, l'animació és excel·lent, la història fluixeja una mica a mi... Sí, jo li posaria bo. Bo? Per la banda sonora, l'estàs posant. Per la banda sonora, per l'animació, per també la proposta, proposta, diguem-ne. Et puja per aquí, per aquí, perquè si no jo... Si fos per la història li posaria un suficient. En plan, bueno. És que existe. Jo crec que la prova d'aquí és que no ha passat a la història, diguem-ne, com a més enllà d'una sèrie de culte, de forma que se li reconeix... però no ha acabat d'enganxar. I no crec que sigui un barem aplicable per tot, però jo crec que davant d'un o suficient o bo, crec que és prou exemplificatiu i, per tant, jo diria cap a bo. Bueno, perquè té també una història... Vale, sí, doncs vinga, posem bo... Vinga. Perquè té factors que ens fan pujar a bo. Té factors? Ai, té factors? To your eternity. Vale, és que em passa, ni idea. no l'he vist. No, jo sé quina és. Tinc els mangas allà que cada cop que vaig a la Norma estan com compra'm. Però encara no ho he fet perquè estic fent altres col·leccions. Ja em perdonareu. Però he vist els trailers i té una pinta increïble. En plan, jo crec que aquesta per mi seria top si l'hagués vist. Però com que no l'he vist i cap de les dues l'hem vist, l'hem de posar no l'he vist. Però és d'aquestes que podríem inclús fer una petita marató i plantejar alguna cosa pels programes que queden. És allò, que fem un cat-cat i fem una marató i tornem a gravar, no? Per exemple. És que jo crec que té molt bona pinta i tothom que he vist reviews i tal m'han dit que és increïble. Però no l'he vist. No l'he vist encara. Per tant... Mira de quin color està aquesta categoria. És de blau com el cel. Blau com l'esperança. Blau com el que s'obrirà a les portes d'aquest anime. Si fa les coses bé i no fa enfadar la Marina Boll. Però el blau és verd esperança, no? El blau és com depressió. De tota la vida de Déu, el verd és verd esperança i el blau és com més rotllo. Estàs trist. Vale. Saps que aquest any 2022 és de Blue Year? Això ho vaig veure jo l'altre dia en un anunci de moda i no té res a veure amb el capítol d'avui, però us haureu de tragar perquè... Bueno, 2022 o març, que està sent com etern i plujós. I amb fang. Què està passant? Saps què diuen? Com es diu... Marçot mata la vella a la vora del foc. I a la que no jo és que sabia el d'abril aigües mil i aquest any és març aigües mil, perquè això és horrorós. Bueno, a veure, parlant d'aigües que tenim aquí, en Ran, més prodigiós. No és només un, sempre en són dos. Exacte, fantàstic. Sí, jo aquest sincerament n'hi diria top. És que jo crec que no es mereix menys. És que Ranma és... Prodigiós. Top. Veus? Albert, no has estat fi aquí, tio. Hauries d'haver posat prodigiós. És que no saps fer talles, Albert. És broma, t'estimem, Albert. Albert, un saludo donde estés. Vale, tenim aquí Bleach. No. Vull dir, no. El manga és mal, l'anime... A mi em sap greu, però soc d'aquesta gent que Bleach... A mi em sap molt de greu, de veritat, vull dir, perquè crec que el disseny de personatges i tot el que era el concepte del món, que de fet
No sé vosaltres, però a mi em recorda força Jujutsu Kaisen i el que aneu perorant de la sèrie. Crec que Bleach, d'alguna forma, és com en plan de com els daddy issues que arrossegues al llarg de la teva vida, que saps que estan allà i que saps que han fet les coses malament, però que podien haver-te facilitat molt la vida i no ho han fet. Jo, Bleach, li donaria categoria de daddy issues com a insuficient. Que ni tot sols és dolent. Sí, t'anava a dir insuficient. Sí, insuficient. Sí. En plan... És que no arriba a ser... O sigui, no és dolent, però és com... Et falta... Tu sabes. La xispeta. Sí. Una mica, no? En plan... I és com que no és xispeta a lo Naruto, que en plan de que te la pots com... La part de Shippuden, l'última, la pots llegir en clau irònica i donar-li com una volta. No, és que li falta. A mi em falten uns quants, de Naruto. Va ser un allò que va dir, bueno... No sé si està Naruto per aquí, però si no, ara arribarem. Si està Naruto per aquí, em sap molt de greu. Slam Dunk. Slam Dunk. Bueno, cuidado. En plan, jo no el posaria molt, molt amunt, perquè crec que és bien. Jo li posaria un bo. Un bo. Mira... És que no em sembla tan top. No, el disseny de personatges està molt bé. Takehiko Inoue, sisplau, fins a la muerte. Però jo gairebé et diria que no ha envellit bé, i no ha envellit bé a nivell de competició, perquè el personatge protagonista, les seves motivacions són, francament... Tenim millors Spokons a dia d'avui que Slam Dunk. I això és una realitat. Per tant, jo li posaria un suficient o un bo, perquè, bueno, està en el nostre record, nostàlgia, 3XL, bla, bla, bla. Suficient. Però, clar... Sí. Mira, no, per l'opening, suspèn. Per l'opening. No, però l'opening ja el vam comentar, el d'openings... No. Jo li posaria un suficient. Posem-li un suficient. És bien, un suficient. Vinga, va, un 5 pelat. Ok. La gent ens matarà amb aquest taller, mare de Déu. Esperem que la gent no vegi més enllà de aquest és un episodi de relleno i doncs facin cas i passin de llarg. Yu Yu Hakusho. Yu Yu Hakusho. L'apuntem directament... Ah, no, era Moon, no? És així. Sí. Vale. Yu Yu Hakusho, home, jo el posaria top, no? Jo tinc molt bon record, era molt peque. No sé si m'atreviria a posar-lo a la categoria de top. Jo potser el posaria a la categoria de bo. En plan... Bueno, perquè potser ara fa molt que no el veiem i no ha envellit bé, no? Potser hi ha aquest factor. Bueno, clar. Pelea a muerte con cuchillos, això es mereix Hall of Fame. Però és només un moment, crec que és l'únic moment que ha passat a la història, no? Però, exacte. Sí. Per tant, el posem a bo, et sembla? Vale, sí, bo és bien. Digimon, mira. Em tremola un ull de l'estrès. Jo, Digimon, és que... jo el posaria a me, tio. És que era com la còpia barata de Pokémon. Era la còpia... És el Pokémon del Mercadona. És el Pokémon del Mercadona, el Pokémon del dia, més aviat diria. Mira, una cosa a favor i una cosa en contra. La cosa a favor, tenim a gent com Mamoru Hosoda animant darrere de Digimon i, per tant, ens assegurem una bona història ben tractada, que potser, diguem-ne, sobrepassa el que nosaltres recordem que és Digimon. Una mala, o diguem-ne, la seva part negativa, animals amb pantalons. Vull dir, qui coi posa pantalons a un animal com a forma de fer-lo evolucionar? Vull dir, és com en plan, el meme del perrito con los pantalones per arriba o en horizontal, vull dir, superadíssim hauria d'estar. Jo és que l'he posat... Jo inclús el posaria insuficient, Insuficient. És que per mi no es mereix ni un me. Perquè Dragon Ball, mira, encara, però... Bola de drac, encara, però... Digimon? Qui parla de Digimon a dia d'avui? Perquè de bola de drac encara tenim molta gent que parla de bola de drac, però de Digimon, qui parla de Digimon? Quan tallem, Adriana, t'explicaré una història que crec que resultarà interessant, però ho deixarem en un petit moment de suspens per als nostres i les nostres telespectadores. Sembla que estigui presentant un show de cuina dels anys 50. Vale, què més tenim per aquí? Escolta, seguim perquè sembla que no, però tenim molta feina i se'ns acaba el temps, Mariona? Vull dir que, vamos... Què està passant? Vale, sí, som-hi. Re:Zero. Jo aquesta no l'he vist encara. Jo tampoc. No l'hem vist. Fantàstic. Pues no l'hem vist. És la pitjor manera d'avançar. M'ha agafat ritme de cop. One Punch Man. Sincerament... Aquesta decideix tu. Mira, em sap molt de greu, jo esperava una altra cosa. Shingo, Natsume, t'estimem, però no. Vull dir, no és ofensiva, l'ha posat a dolent!
És que em sap molt de greu perquè a mi me la van vendre com que seria el shonen definitiu i el hype fa molt de mal. Vull dir, això no va per la sèrie, això va per tots vosaltres, que sou uns hypejats de... I aquí poseu un plan de pip, d'això, exacte. Death Note. Death Note. Sisplau, Adriana, digues. És que Death Note és Hall of Fame fins al capítol 25 i després ja no. I després ja no. Llavors, jo el deixaria en top, perquè crec que és un imprescindible que cal veure, però que inclús si el deixes en el capítol 25 t'has fet un favor a tu mateix. Vale. Crec. Vale. Jo te'l baixaria a bo, perquè depèn de quin discurs de la sèrie, de vegades es queda en basiquillo. És com el Club de la Lucha, que no ha envellit bé, doncs el mateix amb l'anime. Death Note, de vegades està molt bé i té coses visualment molt interessants, però de vegades és com un, madre mía, Light, párate un poquito, descansa, niño, que te vas a cansar. Posa'm a Clar, bo. però cojo una patata, mato a alguien, cuidao. Vale, posa'm a top. Vinga, va, per la patata. Consti que tot això ho fem per la patata. Aquesta escena es mereix un top. Què més tenim per aquí? Psycho Pass. Psycho Pass, no l'he vist. Jo tampoc. Pues fàcil. Ui, tenim deures, Mariona? Lluint tenim aquí. Deures. One Piece. Qui comença? Adriana? Saps què passa? Que jo One Piece... Jo li tinc molt de carinyo a One Piece. No vaig al dia perquè suficient tinc amb el detectiu Conan, que ja és molt llarga, com per tenir-ne dos com el detectiu Conan, però sí que és veritat que jo li guardo un molt bon record a One Piece. Sí? Menys per els pits voluminosos excessivament grans de segons quines dones de la sèrie. Sí. Llavors jo potser la deixaria en bo o inclús a suficient. Jo et diria, Adriana, una sèrie que sí que es basa, i jo et puc construir ara tot un discurs de 5 minuts de One Piece es basa en l'eternitat del mite dels pirates i en com l'aventura no es pot acabar mai i tal, però una sèrie que no té ni idea de com fer acabar les seves trames, i això potser estic ofenint algú perquè no estic al dia de One Piece i per tant no m'agradaria, diguem, que això sonés com a veritat inapel·lable. Ho ha sonat, em sap greu. Però una sèrie que és tan absolutament llarga, al final ha de fluixejar per algun lloc. Per tant, jo com a bo no ho diria, jo diria que és suficient. Vale, bueno, doncs suficient. Sí? Vinga, va. Sí. Sufi. Només perquè jo tampoc vaig al dia i per tant... Full Metal Alchemist. Full Metal Alchemist. Estem parlant segurament de Brotherhood? Sí. Jo no l'he vist, la tinc en pendents. Era de les pròximes que anava a veure. Sense més ni més ho deixarem a top perquè crec que... Sí? He de pujar una miqueta més. Sí, és una sèrie molt bona, és una sèrie que és boníssima per enganxar. De fet, te la puc pujar a Hall of Fame? No, perquè no l'he vist. No t'he fet. No et fies de mi. Hall of Fame és només per coses que estiguem molt, molt, molt d'acord i que les dues haguem vist. Vull dir, Full Metal Alchemist, ok. Però sí que és veritat, tinc moltes ganes de veure-la, vull dir, molta gent me n'ha parlat, però no he tingut temps, em sap greu. Bueno, és Hall of Fame en secret. No li direm a l'Adriana, però ho sabem. Vale, què més tenim per aquí? Què més? Això és My Hero Academia? No, és Bola de Drac. Calla, és que està molt petitet això, Un altre cop, Bola de Drac? Perquè el primer era Bola de Drac Z. Clar, hombre... L'Albert pertany a una generació que distingeix entre Bola de Drac i Bola de Drac Z. Vale, doncs un altre cop a me, no? Bola de Drac he de dir que té un esperit alegre i, diguem-ne, i simpàtic que no té Bola de Drac Z. Jo crec que aniria a bien. Vale. Vull dir, a part de les calcetes de la Bulma, que allò ha envellit molt malament, a part d'això està bé. I lo del senyor amb el nas, no? Que no parava de sagnar cada cop que veia una dona que li agradava. El senyor amb el nas, el Follet Tortuga, et refereixes? A aquest senyor, exactament, em referia. Meravellós. Tenim aquí My Hero Academia. Jo no l'he vist. Vale. Llavors, com que decideixo jo... Però no anirà a Hall of Fame, xata. No, Hall of Fame no. Però jo la posaria a bo. A bo. I et justifico, perquè comença molt normalet, en plan, molt com
shonen, rotllo nens que van a un institut, estan com estudiant per ser herois, bla, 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 tal, i dius, bueno, ok, la gent que heu vist la llei de Weki, jo al principi pensava que estava veient la llei de Weki, però en 2022, vull dir que era com, hòstia, un altre cop, un nen amb el cabell verd que protagonitza, que no sé què, però sí que és veritat que madura molt, molt, molt bé al llarg de les temporades, i crec que a dia d'avui és una sèrie que està molt bé, que enganxa molt bé, que té uns dolents molt potents, que encara té moltes coses a explicar, i trobo que potser no la posaria encara a top, perquè és veritat que igual que Kimetsu comença molt forta i encara es farà més forta, i per tant des del principi ja és top, My Hero Academia comença més suaveta i va pujant a poc a poc. Per tant, jo la deixaria en bo. Vinga. De fet, és a bo, te l'he donada per bona. JoJo's Bizarre Adventure és Hall of Fame definitivament, perquè, o sigui, estem parlant de literalment... Aquesta te la compro que la posis a Hall of Fame, perquè... Sí, però perquè... Vull dir, sé de què estem parlant i sé el que... Vull dir, clar, sí. Aquesta te la compro, perquè sé que he de fer una marató de JoJo's en breus. Molt bé. I sé que m'agradarà, perquè tonta tampoc soc. M'agrada quan podem aprendre i podem enriquir-nos. Les unes de les altres. Nosaltres acabem de carregar-nos 3 o 4 sèries amb una frase, però m'encanta poder aprendre de nosaltres mateixes. Tia, molt bé. A veure, Trigun. som-hi, què més? Tenim Trigun. No, perdoneu. No l'he vist jo, aquesta, perdoneu. Jo tampoc l'he vist. El Doncs senyor no l'hem m'agrada molt, però no l'hem vist. Què més? Inuyasha. Uau. Ofensivament bona. Ofensivament... Gràcies. Vull dir, ens ha fet gais i gaies a totes. A totes. Vull dir... Mínim top. Top, yes. Venga, compro. Top definitivament. És que Inuyasha. Què més? Hunter x Hunter. No l'he vist i, sincerament, no la veuria en ma vida. Em sap molt de greu. No? Vull dir, el disseny del personatge protagonista jo puc entendre perquè és així, però a mi em repel increïblement. Vull dir, no, I can't. Jo he de dir que l'he de veure perquè a la meva millor amiga li agrada molt. No l'he vist encara, la veuré pròximament. Per tant, la posem a no l'he vist, però l'he vist. Jo sé que a l'Alba li ha canviat una mica la vida. Vale. Alba, va per tu aquest comentari. Hola, Alba. Una abraçada. Steins Gate. Steins Gate la vam parlar, te'n recordes que vam parlar d'ella? Que jo no l'he vist encara, per tant, decideix. Jo la posaria a top. La posaria... No, vale. No, anem a ser sincers, la posarem a bo, vale? La posarem a bo perquè jo sóc molt fan, però també puc entendre que hi ha coses que no em valliran tan bé, sobretot pel que fa al tracte a personatges trans i a personatges femenins, que al final acaben caient potser en estereotips que no ens agrada reivindicar, i per tant jo la gaudeixo molt, però puc veure que no és la gran sèrie de la història. Igualment, Adriana, si no ho has fet, tanca-la, perquè ja toca. Sí, la tinc apuntada. Vale, la següent. Escolta'm, ens queda la meitat, i tenim 6 minuts. Vale, ho farem amb una frase, tu i jo. Vinga. Haikyuu, per mi, és top. Top? Vinga, top. Crec que és dels millors Spokons que s'han fet en els últims anys i crec que realment es mereix l'ascens que han tingut en l'última temporada, o sigui, com a tot en general, que per mi és top. Code Geass va convèncer a tots els adolescents nascuts a principis dels anys 90, ara no crec que convenci tant. Jo diria que és suficient. No, és veritat. Inclús Me? Sí, perquè sincerament vull dir, meques amb tetes ho hem vist a tot arreu. I amb arguments i subplots shakespearians, vale, sí, molt bé, ok, però són una miqueta bàsics. Què més? Tokyo Ghoul. No l'he vist. Tokyo Ghoul, per mi, és només pel fet de que la primera temporada és increïble i després baixa el nivell horrorosament, tot fatal, i es peten el manga per tot arreu. Per tant, per mi és perquè de fet estan demanant que Mapa la faci. Per favor, Mapa. Per favor. Què tenim aquí? Per favor. És Kuroko no Basket? Kuroko no Basket. Jo no l'he vist. Sí. Jo tampoc, encara. Fatal. Encara no. Estem retratant. Però mira, totes aquestes està bé perquè així em recordo que he vist i que no. Jujutsu Kaisen. Adriana, sisplau. Go ahead. Hall of Fame. Albert, sé que quan editis això segurament canviaràs el lloc on jo deixo aquesta sèrie, però, Adriana, per favor,
que no té la història de Jojo, que no té la profunditat d'Evangelion. Dóna'm un top. Bueno, doncs deixem-la... Bueno, si no m'has deixat posar Attack on Titan a Hall of Fame, deixem-la en top. Fantàstic. Però no estic d'acord en aquest. Fruits Basket. Jo la vaig començar, la vaig deixar a mitges perquè no m'estava connectant, no estava entrant jo. Però potser tu dius alguna cosa diferent. És que és molt romanticona, és com... No sé. Jo la posaria bona, però també pel record que tinc. Perquè em sembla una història molt maca, molt de tal, però vaja. Farem una cosa. Bueno, no sé si maca. Suficient per la nostàlgia. Vinga. Atenció, perquè ens estem carregant les sèries, però a ofensiu no n'hem posat cap, eh? Vull dir, aquí, si ens heu d'insultar els comentaris, almenys mireu això. Kenshin. Jo no l'he vist, l'anime, he vist els live actions, però com que estem fent anime, ho deixem en no vist. Vinga. Jo tampoc l'he vist. Vinga. Naruto Shippuden, perquè si ja que hem de fer Dragon Ball i Dragon Ball Z, això és Naruto Shippuden. Naruto Shippuden està molt bé. Està molt bé perquè està molt malament i quan està molt malament la sèrie n'és conscient i fa una puta patranya. Una patranya. I llavors, però a top potser no, no? No, està bé. Està bé. És bo i sincerament el fet que el fill es digui Boruto a mi em rebenta el cap. Vull dir, jo recordo llegir el manga quan va sortir l'últim número i deien el nom per primera vegada de Boruto i pensar, en japonès s'escriu Boruto, però serà Bolt, Borto, Bort? És que es podria dir Bort. I al final va ser Boruto. Bona decisió, senyors. Què més tenim? Cowboy Bebop és top. 100%. Jo no diria que és Hall of Fame perquè ha donat lloc a la insalvable sèrie de Netflix, però... L'has posat, a Hall of Fame? Ai, cap problema. Baccano. Què més? No l'he vist. Jo tampoc. Vinga. Mira, m'encanta perquè estem sent supersinceres. Banana Fish. Banana Fish jo no l'he vist, però tu sí. Per mi, jo crec que és bona. Em pensava que deies Hall of Fame. I jo en plan, bueno... No. Jo crec que és bona. Està bé que siguem sinceres. Si voleu la nostra crítica de Banana Fish, la teniu un parell d'episodis abans. Aneu descripcions i coses. Vale, què més tenim? Berserk. Xaval, Berserk. Passa que jo he llegit part del manga. No he vist l'anime. Jo no. Quina llàstima. Vale, no l'hem vist. Però m'agradaria molt comentar algun dia Berserk amb tu, Adriana, perquè crec que és molt interessant. Què més tenim per aquí? Doncs segur. Això és Black Clover. Ostres, és que està petitíssim. Vale, ok, Black Clover, jo no l'he vist. Black Clover, me n'han parlat molt, de fet era de les següents que anava a veure, però no l'he vist encara. Però tinc gent que l'ha vist i que sé que li agrada molt, però jo no puc opinar encara perquè no l'he vist. Fatal, però... Però tens personatges molt macos. Tens personatges molt macos. Físicament m'agraden molt. Sí, en plan, físicament els personatges són increïbles. Després et preguntaré per Detective Conan, però bueno, Black Lagoon... Què? No l'he vist. Jo tampoc l'he vist. Això és facilíssim. Albert, per favor. Vale, el Conan. Mariona. Digue'm. No. Com que no? Puja. Sí, Puja a dalt. Puja a dalt. Més. Puja. On, exacte? Aquí, a bo, no? A bo? No. A bo, increïble. A bo? No, top. No. Top. Mínim, jo sé que Hall of Fame no em deixaràs. Però per mi Conan és Hall of Fame per razones personales. Però jo sé, entenc que és un top. Vale, a veure, Adriana. Tot i que guanya totes les coses, sempre que es fan lluites guanya el Conan. Vale, Adriana, et deixo que me'l posis a Hall of Fame amb una condició. Respon-me una pregunta, dues preguntes he fet de forma super sincera. Number one, quin és el personatge més hot de tot Detective Conan? I number two, per què? Heiji Hattori. Per què? Heiji Hattori. Per què? Perquè té un carisma i té una manera de ser i de... És d'aquestes persones que tira la canya sense saber-ho. I llavors això és com... Saps? En plan, té com aquest sex appeal que al Shinichi, jo t'estimo molt Shinichi, però no tienes, mi cielo. I per mi, si a mi em sap greu perquè jo sempre dic, no tinc preferits. Heiji Hattori. Sempre.
Bueno, va, se'n va al Hall of Fame, vinga, va, som-hi. Però s'han anat com abans de Jojo, en plan de com que no vale la pena, que us quedeu amb l'última paraula del senyor Araki. Vale, tenim Ghost in the Shell. Jo la sèrie no l'he vist. Vull dir, jo la sèrie no puc parlar. Jo he vist ja el live action, per tant tampoc no puc parlar d'ella. Uau, però aneu tots a veure, si us plau, la pel·lícula, perquè, vull dir, indispensable. Les dues pel·lícules, la segona també està molt bé. Hi ha moltes que tinc pendents, vull dir que ens hem de posar les piles. Hellsing, ofensiva. Vull dir, ja hem trobat la sèrie, diguem-ne, per rellenar, diguem-ne, per omplir l'ofensiu. Tu l'has vist, Hellsing? Vaig començar-la. Vale, molt bé, ofensiva. Vull dir, és literalment en plan de tot el que no volem d'un anime, que és gratuïtat en molts sentits, i en molts sentits, i en molts sentits. Vinga, som-hi. Vale, què més tenim? Tokyo Revengers. Aquí. Adriana? És que per mi ha sigut de l'as de la temporada. Jo la posaria mínima bo, però jo inclús la posaria top. Vinga, va. Jo crec que la posaria top. Doncs aquesta... I per cert, la Norma està fent una edició, no m'està patrocinant Norma, però està fent una edició amb els mangas increïble. Patrocineu-la, per favor. Vale, Monster és top. Sí. Vull dir, Monster va demostrar a moltíssima gent que acabava d'arribar a l'anime, inclosa a mi mateixa, que un anime no tenia per què tenir forma d'anime, en el sentit que podia ser com més europeista, més d'alguna forma reposada, més freda, més cerebral, gairebé et diria, i alhora tenir molt de caràcter. Vull dir, estem d'acord. M'has posat Tokyo a bo, T'he posat Tokyo a bo, sí. Sí, desconfiada. Però és que havíem dit top. Havíem dit top. Claro. Que te me pasas tu. Bueno, la deixem a bo. Vinga. La deixem a bo. Vinga, som-hi. Paranoia Agent. No l'he vist. No diré res, però se n'està anant a Hall of Fame. Ups, no, ja s'ha colat a Hall of Fame. Coses que passen. T'he deixat passar... No. T'he deixat passar Jojos. Otra no. Bueno, i què fa aquí Detective Conan, reina? Clar, perquè com tu no has vist mai Detective Conan. Perdona, que jo no he vist Detective Conan. Jo tenia un pòster del Detective Conan a l'habitació i literalment li deia que em casaria amb ell. El Conan, però que el Conan l'hem passat... Jo t'he passat Jojos, tu m'has passat el Conan, però otra no. Bueno, això no t'ho passa, diguem-ne, la Mariona Borrull, això t'ho passa al sentit comú, de common sense. Jo et diré que la vagis a top perquè de Paranoia Agent no me n'has parlat mai. Per tant, tan bona no serà si no me n'has parlat. I per tant, se'ns acaba el temps, ara no em discuteixis això. Fa 2 capítols, tia! Fa 2 capítols que te la vaig recomanar, me cago en la punyeta. Mira. És veritat, però va passar com per sobre, desapercebudeta, per tant... Vale, espero que aquest silenci digui més que les paraules d'aquesta persona. Parasite, l'anime, jo no l'he vist mai. Jo crec que he llegit, però no he vist. Jo he vist les pel·lis de live action, no he vist l'anime, perquè vaig decidir que no ho faria. Bé. Pues prou. Ho tenen o l'altre. Sailor Moon. No l'he vist. Va, que ens queden 3 i hem d'anar per feina. Sailor Moon jo la posaria a bona. A bona. Vull dir, és una sèrie de Magical Girls que està molt bé, que ens... Bueno, nostàlgia. Vinga. Sword Art Online, per mi és ofensiva. Ofensiva, estem d'acord. I què més tenim aquí? Oh! You're lying, April. Mira, carinyo. Bona, Per mi és top, però jo accepto que me la posis a bona, però per mi és top. Molt bé, doncs jo crec que amb això estem, no? No ens hem passat tant, Albert, no ens matis. No ens matis. Do not kill us. Bueno, doncs, escolta, amb això hauríem acabat aquest sopa de miso especial, rarot. Estem a 1.000 quilòmetres de distància l'una de l'altra, vull dir que és com molt estrany estar fent això així. Però ja sabeu que si voleu doncs ens podeu seguir a les nostres xarxes socials de Serializados, a Twitter, a Instagram, a YouTube, ens podeu comentar. I ens veiem la setmana vinent, que en principi ja hauríem d'estar... Oh my goodness! Juntes i revueltes. Tinc moltes ganes de plantar-te una abraçada, Adriana! Sí! Cuideu-vos molt! Doncs res, ens veiem la setmana vinent. Yes! Adéu!